Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui al Tarragona 100% volem parlar de dansa perquè el 29 d'abril se celebra el Dia Internacional de la Dansa i a Tarragona aquesta setmana tenim una iniciativa important, una novetat important, el primer cicle de dansa que organitza la Sala Trono i que tindrà lloc durant 4 dies, precisament des d'aquest dijous 29 i fins al proper diumenge 2 de maig. De la programació en volem parlar amb el gestor, amb el director de la Sala Trono, l'actor Joan Negrier. Joan, molt bon dia. Què tal, com estàs? I benvingut una vegada més al Tarragona 100%. I també ens acompanya un ballarí libanès, resident a Catalunya ja des de fa uns quants anys, l'Anthony Kemeit. Ell serà el protagonista d'un dels espectacles, de fet, de l'espectacle que inaugurarà aquest cicle. Anthony, també, bon dia. Hola, bon dia. Joan, explica'ns una mica aquesta iniciativa, perquè és novedosa, és el primer cicle que organitzeu des de la Sala Trono. La programació convencional de teatre de la Trono s'havia acabat aquest cap de setmana, s'hauria acabat aquest cap de setmana, però mantenir una setmana més amb propostes de dansa. Per què? Bueno, perquè creiem que la dansa és la gran oblidada a Tarragona, i llavors, com que la Trono aquest any ha sigut un any de programació pandèmica, i crec que estàvem en deute amb la dansa, doncs hem volgut donar-li aquesta oportunitat, aprofitant el Dia Internacional de la Dansa, que és el dia 29, poder fer un cap de setmana llarg i organitzar aquest primer cicle de dansa contemporània de la Sala Trono. Mm-hmm. I, per tant, portarem 4 espectacles, un internacional, un nacional, 2 locals i una companyia local que s'estrena amb aquest cicle. Presenta'ns una mica, doncs, aquesta programació, perquè, com dius, hi ha un ventall que va del global al local. Exacte, ens fa molta il·lusió perquè, és a dir, creiem que la dansa contemporània, molta gent la té com mal entesa, la dansa contemporània té diferents subdisciplines, que diríem així, i ho hem volgut reflectir en aquesta programació, no? Per exemple, estrenem el dijous amb l'Anthony, aquest artista performant libanès meravellós que es diu Los Papeles, que és un espectacle de teatre físic, podríem així. Després, el divendres, tenim l'Helena Córdoba, coreògrafa, que és una de les graduades de l'Escola Superior de Dansa de l'Institut del Teatre de Barcelona, que és l'escola de referència on tots els ballarins volen anar. Amb Miscel·lani, un espectacle que és de dansa contemporània amb arts visuals, es fonen un artista visual fon amb els performers un paisatge que no arribes a saber que és realment gravat i que és real. Després, el dissabte, tenim dues coreògrafes de casa, l'Arantxa Sagardoy i la Maya Doronsoro, que amb les seves escoles de dansa ens porten també dos espectacles molt potents. I el diumenge, com deia, aquest bateig de la companyia Expansart, del Marc Pinyol i la Marilú, que neix justament per aquest espectacle i per aquest cicle de dansa. Ens fa molta il·lusió ser els padrins de bateig del Marc Pinyol, que és un dels voluntaris del FIT durant molts anys, que ha decidit formar-se a Barcelona, està actualment al Col·legi del Teatre, formar la seva companyia i, per tant, és com el seu tret de sortida a la seva carrera. Mm-hmm. És a dir, feu fins i tot de planter de noves propostes de dansa. Sí, som com la Masia, la no? Masia. Del teatre tarragoní. Deies que perquè la dansa ha estat eternament oblidada a Tarragona, per tant, l'objectiu del cicle és revifar, buscar nous públics, fins i tot atraure el públic tradicional de la Trono, que coneix molt bé l'estil de programació de teatre que feu durant tot l'any, atraure'l potser a la dansa? Sí, sí, però perquè és el que et deia, no? Jo realment sóc un espectador de dansa, te diria que neòfit, no? Jo fa molts anys que la dansa a mi, pues, no tenia gaire coneixement. Però actualment estic veient molts espectacles, com el de l'Anthony, que em meravellen. I jo sóc actor, bàsicament. Però hi ha una cosa, com que evoluciona absolutament tot, la dansa contemporània ja no és dansa en si, ni per se, sinó que, com diem al FIT, ja no categoritzem els espectacles, perquè avui en dia les companyies contemporànies i de creació pròpia ja ho engloben tot, és a dir, hi ha teatre, hi ha dansa, hi ha teatre físic, hi ha interpretació, hi ha vídeo, hi ha de tot, no? Per tant, crec que en aquest sentit volem que el públic de la Trono també se senti seu aquest cicle, i perquè a més a Tarragona hi ha moltes escoles de dansa, però moltíssimes. Uh-huh. Moltes, de veritat. Hem al·lucinat del número de gent que està fent dansa aquí a Tarragona, i per tant crec que hi ha un públic potencial que no té una opció de veure allò que està assajant, no? o aprenent. Al fil d'això que comentaves, t'anava a preguntar precisament que, clar, tenim moltes escoles de dansa a Tarragona i per tant tenim molt de planter, però segurament després, clar, la dificultat és veure espectacles de dansa sense sortir de Tarragona i un altre fer un pas, un salt professional, no?
Exacte, però és important que aquesta gent que està estudiant dansa, que potser algun dia seran ballarins professionals o coreògrafs professionals, tinguin l'oportunitat, 1, de poder presentar allò que fan, i 2, de veure companyies professionals de dansa a la seva ciutat. L'espectacle, perdó, el cicle de dansa, aquest primer cicle de dansa de la Sala Trono, s'obre, s'inaugura aquest dijous 29, el Dia Internacional de la Dansa, com dèiem, amb l'espectacle d'Anthony Kemet, Los Papeles. Anthony, explica'ns una mica... Què busques, què pretens amb aquest espectacle? Doncs Los Papeles és un espectacle autobiogràfic que, com has dit, jo soc del Líban, doncs parla una mica, bueno, té dos temes principals que són una relació que vaig tenir al Líban amb un noi, una mica de com amagàvem la nostra relació i del fet que no podíem viure la nostra relació, i parla també de el procés d'immigració aquí a Europa, parla de la idea utòpica que tenim a vegades des d'aquesta part del món, de lo que és Europa en general, i parla del procés de migratori que amb el passaport àrab o el passaport libanès, i doncs és un espectacle híbrid, que és una barreja de, és principalment teatre físic, té també parts que són dansa tradicional libanesa, però és principalment teatre físic, i està acompanyat també amb audiovisuals, amb cine. És a dir, és una barreja de moltes coses. Suposo que sou dos ballarins, per tant, a l'escenari? Sí, bueno, és un solo, però ja en un moment hi ha una aparició d'un ballarí, d'una presència en una escena, però és un solo. Que estic interpretant també amb Balarón Comino Serrano, que és un ballarí en Barcelona també... bastant, que està fent coses molt, molt boniques també, i fa aquesta aparició. Un espectacle creat ja fa temps i que ha rodat per diversos escenaris? Sí, aquest espectacle ho vaig estrenar a finals de 2018-2019 i ja ha estat programat dins del Barcelona Districte Cultural la temporada passada, i ja ha girat una mica, bueno, ha sigut complicat aquest últim any, però sí que vaig fer unes funcions en una sala a Madrid, en València i a Barcelona, en molts teatres, sobretot teatres alternatius, però ha girat una mica, sí. Anthony viu a Catalunya, viu a Barcelona ja des de fa uns quants anys, ell és libanès. Com veus el panorama de la dansa aquí al nostre país? Doncs jo, bueno, al Líban he de dir, tenim hi ha una comunitat molt fent coses també molt boniques al Líban, però és cert que és una comunitat molt més petita i no tenim les oportunitats que podem tenir aquí. És cert que, com has dit també ara, la dansa s'està, no? Hi ha una expansió perquè, com tots els arts en general, s'estan barrejant, perquè estem trobant com noves formes de fer cross hybrids, com diuen, perquè són són disciplines diferents que juntes estan creant llenguatges molt propis a cadascú. En el meu cas em dona molta llibertat de poder només no pensar només en dansa, perquè jo també escric, doncs volia que hi hagi text, volia que hi hagi, doncs ara és complicat una mica definir, no, el genre, com es diu, l'estil dels espectacles, i veig jo a Barcelona, per exemple, veig que hi ha moltes oportunitats de diferents, no? Que sigui de teatres alternatius o teatres contemporanis, i veig que hi ha bastant des de la Generalitat i des de l'Ajuntament, veig que hi ha, ens donen moltes oportunitats, que sigui per fer residències o que sigui per estrenar. I ara, com veus el poder estrenar a Tarragona, un cicle, és a dir, amb el teu espectacle estrenes un cicle que potser d'aquí uns anys serà un festival de dansa? Doncs, què et sembla? A mi em fa molta il·lusió, perquè jo, bueno, Tarragona m'encanta, que vaig venir a visitar un parell de cops i m'encanta, i em feia molta il·lusió, i la Sala Trono ja portava un temps que la tenia fitxada, perquè tinc, no, amics que van passar i veig una mica la programació, i a mi, o sigui, m'encanta el que fa aquest tipus de sala, i com has dit, que aporta moltes oportunitats també a artistes emergents també, però amb qualitat, i és meravellós. Iniciatives com aquestes són necessàries en un món com el de la dansa, que encara continua sent segurament minoritari?
dins de les xarxes escèniques? Sí, jo crec que és molt necessari perquè sí que ja sento que hi ha també a vegades una, com es diu, discrepància una mica entre que o has de, no, ja tenir el teu bagatge i el teu currículum i arribar ja a les sales més, no, conegudes o més grans, diguéssim, d'un format molt més gran, o sigui, està molt guai que hi hagi un entremig, que tampoc és, o sigui, sona com una mala paraula, però no, saps el que vull dir? Una sala que permet a artistes emergents de mostrar investigacions o experimentacions que són també diferents, que estan trencant amb el que està ja, el que existeix ja, i... Mm-hmm. Veus futur, és a dir, professionalment es pot viure de la dansa en aquests moments en aquest país o és molt difícil? Bueno, és difícil com en qualsevol lloc. No és més difícil aquí que en un altre país? No sé, bueno, ha comparat amb el Líban jo et dic que sí, però després ha comparat amb França no t'ho puc dir, no sé com és, sé que hi ha moltes oportunitats. En el meu cas és cert que sent del Líban també, i jo tinc un background de cine i tal, doncs això m'ajuda molt perquè estic amb temàtiques també que interessen molt aquí, visibilitzant temàtiques de l'Orient Mitjà que tenen poca visibilitat aquí, doncs sí que a mi personalment m'està funcionant, però és molt complicat. Mm-hmm. Yeah. L'Anthony actuarà dijous a les 8 del vespre a la Sala Trono Armanyà, inaugurant aquest primer cicle de dansa que organitzen l'equip de la Trono, però, com deia el Joan Negri en la presentació, en l'entrevista, hi ha escoles de dansa tarragonines que també actuaran en aquest cas dissabte amb una doble representació que ara ens explicaran, perquè podem saludar la Maya Dorronsoro. Amaya, bon dia. Bon dia. I també l'Arantxa Sagardoy. Arantxa, què tal? Bon dia. Hola, buenos días, bon dia. Amaya, explica'ns una mica, què porteu aquest primer cicle de dansa de la Trono? Bueno, por la parte que me corresponde a mí, yo represento, soy la directora del Ballet Amaya Dorronsoro, que es un ballet que se creó en el 2017 para dar visibilidad a jóvenes bailarines de temprana edad, entre los 12 y los 17 años. Digamos que es un proyecto para dar visibilidad, ya te digo, gente joven, con muchísimas ganas, y no solo formarlos técnicamente, sino también escénicamente. Que esta es la cosa del proyecto, ¿no? Que gente joven empiece a prepararse de la mano de la técnica y lo que es todo lo que implica subirse a un escenario, tablas escénicas, para luego el día de mañana, al cumplir sus 18 años, pues que vayan a ampliar sus estudios a otros lugares y tengan sobre todo esa experiencia escénica y una mejor formación, ¿no? Y en este caso, la Sala Trono, llevamos dos piezas, una que se llama Emigrantes y otra que se llama Latidos, y las dos han sido creadas en un momento de confinamiento, ¿no? Emigrantes porque es una pieza donde yo, bueno, una imagen en la televisión me conmovió, de todos los emigrantes que llegan a nuestras tierras. Y la coreografía empezó así, pero luego resultó que el mundo entró en pandemia y entonces toda la desubicación que estábamos viviendo se juntó con esta coreografía y de ahí salió la coreografía de migrantes, que también va eso un poco ligada a la desubicación que ha tenido el ser humano en esta pandemia y que aún se está colocando, ¿no? Y por otra parte, la otra pieza que llevamos se llama Latidos y es una... Es una producción con una pintora catalana, Marta Balañá, que, bueno, hacía 30 años de trayectoria y nos pidió, pues, bailar sus cuadros y ha sido una fusión entre la música, la pintura y la danza, porque también hubo un músico que hizo una música especial para crear este evento coreográfico. Y bueno, pues llevamos estas dos piezas súper agradecidas a la Sala Trono porque creo que da visibilidad a la danza y ahora la danza, el arte nos ha arropado en toda esta pandemia tan fuerte y creo que tanto la danza como otras artes son muy necesarias ahora para sobrevivir, para que el ser humano
coja su fuerza, su esencia, ¿no? Y tire hacia adelante. Uh-huh. Arantxa, i l'Escola de Dansa Sagardó i Bravo, la Nave, què porteu en aquest cicle el proper dissabte? Mira, nosotros llevamos una pieza que tiene una duración de 37 minutos, que se llama 37,5 grados centígrados, y habla un poquito de todo lo que hemos estado viviendo en esta terrible, en esta época, ¿no? Con todo el tema del COVID. Entonces, esta es una pieza que habla sobre todo vista desde la perspectiva de los jóvenes de hoy en día, y bueno, lo que hemos querido es hacer una pieza con los alumnos de la escuela. Llevamos 10 años trabajando con la escuela, hoy es este año es el décimo aniversario de la escuela, y hemos estado trabajando encerrados en nuestro local mucho tiempo, con los alumnos también han trabajado muchísimo. Durante todo este periodo hemos intentado formarles lo mejor posible y creemos que ya vamos viendo los resultados de todo el esfuerzo, y es un momento en el que presentamos a la escuela ya con un poquito más empaquetada, un poquito con más técnica, los bailarines están muy bien y estamos muy contentos de poder presentarlo en la Sala Trono junto al proyecto de Amaya, que es súper interesante y fantástico, ¿no? Los nuestros también son estudiantes y, bueno, hemos hecho un largo una larga trayectoria en Tarragona con la compañía profesional y ahora estamos enfocados en la escuela, en nuestros alumnos, en cómo formarlos lo mejor posible también para que luego puedan dar un paso a la profesionalidad de la danza, y felices de participar en la Sala Trono en este ciclo de danza que ha salvado la danza en Tarragona, que la verdad es que sin ellos la programación de la danza es casi nula, y es una sala fantástica. Ellos saben que soy fan de todos y de todo lo que proponen, saben totalmente, y sin ellos yo no sé qué haríamos en Tarragona. Conforme nuevos proyectos, nuevas ideas, traen cosas de fuera, nos hacen vivir, la verdad, y súper agradecida, siempre agradecida. Escoltant a l'Arantxa i a la Maya, queda clar que estan molt contentes de poder participar, de que hi hagi aquest primer cicle de dansa. La mateixa pregunta també per les dues, a Maya i a Arantxa. Hi ha molta vitalitat d'alumnes, no? De noies i de nois que ballen dansa a Tarragona, hi ha moltes escoles, però potser aquí la gran dificultat és després fer el salt professional. Potser amb un cicle que comença ara, modestament, com aquest any, com el de la Sala Trono, podem impulsar la professionalitat d'alguns d'aquests joves alumnes, Amaya? Hombre, yo te digo que la cantera de niños que viene ahora es espectacular. Por eso yo hace un par de tres años pensé, ostras, hay que impulsar a estos chavales, porque supongo que Arantxa estará de acuerdo conmigo que este mundo de la danza pues es que es muy duro. Pero es una manera de impulsarlos, y yo creo que sí, que igual es un granito de arena este punto que se abre, esta luz que se abre por aquí por la Sala Trono, y creo que es un abanico importante, porque ya te digo, es que hay mucha cantera y niños con ganas y niños talentosos. Lo que pasa que claro, que hay que darles también un espacio para que puedan bailar, porque claro, un bailarín se forma, pero es bueno, hasta que llegue ahí han de pasar muchos años, y ahora todo va mucho más rápido, el mundo ha cambiado, los niños con 7 8 años ya son talentosos. Entonces yo creo que sí, que hay que apoyar a toda esta gente joven que sube y bueno, pues es una gran puerta, y bueno, vamos a apostar por ello, y nosotros siempre colaborando para que en esta ciudad se hagan cosas. Uh-huh. Arantxa, ¿tú cómo ves? Bueno, yo lo veo que es una luz, porque se trabaja muchísimo. Tú piensas que un bailarín trabaja muchísimas horas cada día, tiene que estar siempre en forma, y los espectáculos se ensayan para ser estrenados, pero luego recuperar un espectáculo para volver a representarlo tardas por lo menos un mes o un mes y medio. Entonces, todo el mes que hemos pasado trabajando para poder representar el espectáculo en la Sala Trono ha sido un mes de motivación para ellos espectacular. Ver que tienen una ya un poquito más profesional, que no solamente los festivales de las o las galas que podemos de participar, hacia el mundo profesional, los hace estar completamente felices. Siempre están motivados porque la juventud sube como
como La Espuma, trabajan muchísimo, son completamente talentosos. Siempre les incitamos cursos fuera de Barcelona, en el extranjero, donde tengan que ir. Pero pensar profesional y ver esta ventana que propones a la Trono es espectacular. No sé si aprofiten que hi ha aquí el Joan i tenim la connexió amb la Maya i amb l'Arantxa. Joan, si els hi vols dir alguna cosa amb elles. Bueno, què vols que els hi digui? Jo sóc sempre, ja ho saben, també fan absolut d'elles dues i que jo crec que gràcies a elles també Tarragona té aquesta motivació per la dansa per part de la gent jove, no? Jo crec que són dos referents a nivell de dansa contemporània brutals el que fan. El que han fet fins ara és d'un nivell altíssim i que és una llàstima també que no s'hagi vist més fora d'aquí, no? I res, dir-los això, que evidentment que saben que la Trono és casa seva i que sempre estem allà per evidentment, per promocionar el que fan. Amaya, Arantxa, moltes gràcies, moltes felicitats per la iniciativa i que vagin molt bé aquests espectacles que amb els vostres alumnes presentareu el proper dissabte en dues funcions, en dues sessions, a partir de les 6 i les 8 del vespre a la Sala Trono Armallà. Amaya i Arantxa, moltes gràcies i que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Gràcies a totes dues. Joan, anem acabant. Això és l'inici d'un festival, pot ser la llavor d'un festival de dansa, amb tots els ets i uts? Mira, jo crec que sempre les grans coses neixen sense cap mena de pretensió, no? I llavors el festival va ser una cosa d'aquestes, les produccions de la Trono també, i doncs per què no? Això va néixer com una mena, com et deia, no? com un deute que teníem amb la dansa i tant de bo veiem que el públic ho vol. Hem exhaurit pràcticament totes les funcions ja del cicle, esperem poder doblar-ne alguna, estem ara aquests dies mirant si hi ha opcions tècniques per poder-ho fer, i que tant de bo això sigui el començament d'una llarga història. Potser és l'inici del FIT, del Festival Internacional de Teatre de Tarragona, que dirigeix el Joan Negri. Aprofito la trobada, Joan, per preguntar-te pel FIT d'aquest any, en un any tan difícil després de tota la pandèmia, el FIT es tornarà a celebrar a principis de setembre? Sí, sí, però ja saps que nosaltres, malgrat tot, som allà RQR. L'any passat vam aconseguir fer el FIT, vam aplaçar-lo i vam aconseguir que aquella setmana, la primera de setembre, es pogués fer, malgrat totes les restriccions. Era com una mena d'oasi, vam poder-ho fer amb la programació tal com estava prevista. Va ser un èxit sense precedents, més que mai. Això vol dir que la gent estava entregada i amb moltes ganes de FIT. Enguany també serà la primera de setembre, perquè no podem arribar a l'última de juny, que és les dates diguéssim oficials, de l'1 al 4 de setembre. I doncs, això, en quan tanquem el cicle de dansa, ens posem a tancar ja la programació, que està molt, molt, molt embastada. I el context mundial de pandèmia afecta? Ho dic perquè, clar, el FIT sempre portava, com diu el festival internacional, portava sí, sí, propostes de fora. No sé si aquest context de pandèmia us pot generar problemes a l'hora de programar. Clar, ha sigut un any, és a dir, què t'he de dir, molt complicat per tot l'equip de la Sala Trono, per tots els equips de culturals, no? Crec jo en aquest sentit, que han hagut de modificar programacions, anul·lar, cancel·lar, reubicar, ha sigut una bogeria. Doncs amb el FIT encara més, perquè el ser internacional, clar, a nivell europeu no hi ha hagut cap país on tinguessin els teatres oberts. Realment Espanya ha sigut l'únic país d'Europa que tenia teatres oberts. Per tant, la programació europea ha sigut nul·la aquest any. No hem pogut veure espectacles. Evidentment hi ha companyies que treballen en els seus locals d'assaig, no? I això és el que estem buscant, anant als locals d'assajos de les companyies europees a veure què estan preparant perquè ho portin al festival. Però ja et puc dir que sí que hi haurà companyies internacionals. Molt bé, això serà de l'1 al 4 de setembre, queda molt. De moment el que tenim aquesta setmana del 29 d'abril al 2 de maig, coincidint amb el Dia Internacional de la Dansa, és aquest primer cicle de dansa que organitza la Sala Trono. Joan Negri, moltes felicitats, que vagi molt bé la iniciativa, l'estrena. A vosaltres, com sempre, tant de bo. I moltes gràcies a l'Antoni Quemet, que des del Líban i des d'aquí, des de Catalunya, ens portarà aquest Los Papeles, aquest espectacle de dansa que obrirà el festival, el cicle, aquest proper dijous. També molta sort i moltes gràcies. Gràcies. Avui, parlant de dansa, en aquest matí, aquí a la sintonia del Tarragona 100%, a Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.